Avui visita el Museu de Belleses de València una bona amiga, Irene Ballester, que és una eminent historiadora de l'art. Ella és especialista en temes de gènere i una vocal important del Consell Valencià de Cultura, des d'on defensa que la cultura valenciana funcione com ha de funcionar. Moltes gràcies, Irene, per visitar-nos i per presentar-nos un quadre meravellós de la nostra col·lecció, en aquest cas un quadre barroc. Irene ha triat, perquè nosaltres sempre donem l'oportunitat d'elecció als nostres convidats, una Santa Àgueda de Massimo Stanzione, que és de la donació Ors Bosch, dins de la col·lecció del Museu de Belles Arts, i que és una obra senyera del barroc, diguem-ne, tenebrista, napolità, del dèsset, i que la veritat és que a mi m'ha encisat sempre. Bon dia, Irene, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Moltíssimes gràcies a tu per convidar-me, per a mi és un plaer estar ací. Per a nosaltres més encara, i és un luxe tindre't en aquesta casa. Volia preguntar-te en primer lloc per què has triat aquesta obra en particular, que te crida particularment l'atenció d'aquesta obra, que te fa aturar-te sempre davant d'ella. Santa Àgueda és especial i veure aquesta obra al Museu de Belles Arts per a mi també significa poder parlar de sororitat. D'alguna manera és com veure una màrtir del cristianisme, ja més que fou esclavitzada, que fou martiritzada en base al seu gènere i al seu sexe. Així que aquesta pintura significa trobar eixa sororitat, trobar eixe punt feminista, trobar eixa igualtat, conèixer què li va passar a Santa Àgueda. I conta'ns, ja que estem així davant de Santa Àgueda, que no ens mira, sinó que està mirant cap al cel, conta'ns una mica la història, la iconografia que trobem així representada, que és una iconografia de gran tradició en l'art cristià occidental, diguem-ne. Sí, conta'ns una mica la història de Santa Àgueda. Santa Àgueda és una màrtir, com he dit abans, del cristianisme, que nasqué al segle III, una època molt complicada per a ser cristiana, per a practicar aquest cristianisme. Nasqué a Catània, a la ciutat, a l'illa de Sicília, i Santa Àgueda decideix des de molt joveneta que la seva virginitat serà per a Déu. El que passa és que és un moment, és un context molt complicat per a poder practicar aquest cristianisme. Aleshores, una persona romana, un procònsul de l'època, s'enamora d'ella i vol casar-se amb ella, però Santa Àgueda li diu que no vol casar-se perquè la seva virginitat li correspon únicament a Déu. Aquest procònsul dirà que no, i per eixa malícia, per eixa ràbia, per eixa violència cap a ella, Santa Àgueda serà conduïda a un prostíbul on, de manera miraculosa, conservarà la virginitat. Per eixa malícia, per eixa ràbia, aquest procònsul decidirà martiritzar-la i castigar-la, arrencant-li els pits. Per tant, és un martiri dolorós, és un martiri en base al seu sexe, al seu gènere, perquè s'esperava d'ella, a més, que fora mare. I diguem que si la virginitat era únicament de Déu, ella mai tindria relacions sexuals i mai tampoc es desposaria. Aleshores, hi ha un moment ahir on es produeix aquest martiri, on se li arrenquen els pits, i Santa Àgueda li diu a aquest procònsul: però com és possible que m'arrenques allò que a tu t'ha donat de mamar, t'ha alimentat quan eres ben xicotet? Després, empresonada, serà curada per Sant Pere, amb una visió mística per part de Santa Àgueda, i finalment, i després d'un martiri prolongat durant el temps, a més serà arrossegada pels carrers de Catània, d'una manera totalment cruel, ella se n'anirà amb Déu. A mi sempre m'ha resultat, la veritat és que no he aprofundit mai en la història de Santa Àgueda, però m'ha resultat sempre molt interessant el protagonisme que tenen les dones en l'imaginari de santedat de la illa de Sicília. Estic pensant Santa Rosalia, Santa Àgueda, Santa Ninfa, són totes dones, pràcticament. I una altra cosa que m'ha sorprès d'aquest quadre en concret sempre és que
en realitat és quasi un retrat, vale? És una foto fixa d'una dona, però òbviament té un sentit narratiu perquè ens està contant aquesta història que tu has transmès fa un momentet. Però sempre em colpeja el fet de que una història tan violenta se pugui contar d'una manera tan refinada. Perquè la pintura de Stanzione és, no sé, probablement d'aquesta sala de pintura predominantment italiana del dèsset, una de les imatges de dona més elegants que un pot trobar-se. No et sorprèn aquesta dualitat, contingut i estil? Sí, totalment d'acord amb tu, Pablo. A més, també és que Stanzione pràcticament ens introdueix en una atmosfera que fins i tot resulta un tant poètica. Eixe caravaggisme que també el trobem, eixa influència de Guido Reni, eixa influència també d'Artemisia Gentileschi, perquè fins i tot Santa Àgueda sí apareix representada com una dona forta, com una dona valenta. A més, com bé has dit abans, és una dona molt venerada a l'illa de Sicília, perquè la gent de Catània, fins i tot en un moment determinat, més o menys 2 anys després, més o menys de la mort de Santa Àgueda, s'encomana a ella, perquè tenen por que l'Etna explote i que Catània es convertisca en una nova Pompeia. Aleshores, una dona venerada, una dona forta, una dona que patí moltíssim, i jo crec que ahir Massimo Stanzione està interessat també en mostrar-nos que estem davant d'una màrtir del cristianisme, però també estem davant d'una dona forta. Hem de pensar en dones de forta convicció també, que és el que significava en aquells moments renunciar. Ja no parlo únicament del cristianisme, sinó renunciar a una vida carnal en la terra amb un home i el que implicava també en aquella època ser dona. Estem parlant de casar-se, d'obeir al marit, de tindre fills, etcètera, etcètera, i que trobaven també en la conservació de la seva virginitat una llibertat. Sí, clar, al cap i a la fi és rebutjar l'ordre social que t'imposen i una mica viure pel teu compte, fora de la societat i del que s'espera de tu. I molt breument sí que m'agradaria, perquè tu ets una experta en aquests temes, sí que m'agradaria molt que molt breument ens digueres quin aprenentatge podríem extraure nosaltres avui, en el segle XXI, d'una obra pintada en el dèsset i que narra la història d'una dona del segle III. Molt interessant aquesta pregunta. Jo penso que és important veure-la, perquè ja de per si Massimo Stanzione ens transmetís el protagonisme amb un rostre femení, amb un martiri cruel, amb un martiri complex, difícil, que si l'extrapolem al context actual, podem parlar de la violència de gènere, podem parlar de xifres que colpegen cada any la nostra societat masclista, patriarcal, i que són xifres que ens parlen de la societat que tenim. Podem també parlar del feminicidi. I sobretot també penso que és una obra que podem transitar, diguem, junt amb ella, la història de les dones i com aquesta misogínia ha estat arrelada en la nostra societat. Per exemple, podem parlar del que simbolitza també la cacera de bruixes en l'època medieval, o fins i tot una història recent. Jo ahir sí que m'atreviria fins i tot a poder-la comparar, aquest martiri patit per Santa Àgueda al segle III, per exemple, amb les dones republicanes, amb la repressió que van patir en l'època de la Guerra Civil Espanyola, a la dictadura franquista, quan els cabells, un altre castig en base al gènere i al sexe, eren rapats i eren passejades públicament amb motiu d'escarni públic. I aquests martiris també estan relacionats amb aquest escarni públic i com elles eren passejades i mostrades públicament com a dones que havien anat en contra d'allò que d'elles s'esperava. És a dir, van trencar amb el deure ser, independentment de que la religió, en el cas de Santa Àgueda, estiguera present. Sí, la veritat és que tens tota la raó i
jo com a director, però el Museu de Belles Arts de València sencer, agraïm moltíssim que ens ensenyes a mirar les obres d'art en altres ulls i que també ens ajudes a transmetre que l'art del passat pot ser sempre un motiu de reflexió en el present i ensenyar-nos a pensar en el futur. Moltíssimes gràcies, Irene, per acompanyar-nos avui. I ja saps que esta és ta casa i sempre estarem encantats de rebre't i d'aprendre de tu. Moltíssimes gràcies. Pablo, per a mi és un plaer haver pogut explicar aquesta obra i sobretot aportar aquesta perspectiva feminista que tu i jo sabem, no? Que és necessària, que és important i penso que amb l'obra de Santa Àgueda de Massimo Stancione ho podem dur a terme. Així que un plaer, de veritat, Pablo. Mil gràcies.